Joan Abelló va tenir una estreta relació amb els grans noms de l'art català del seu moment, un vincle que en alguns casos va anar més enllà de la simple tasca artística. D'entre tots aquests, el molletà va tenir possiblement la relació més llarga i interessant amb el famós pintor Salvador Dalí, que culminà en una gran amistat. La conseqüència més important d'aquest lligam per al jove Abelló, a banda d'un retrat el mateix dia que es van conèixer, va ser l'obtenció d'un gran volum de manuscrits, documents, objectes i dedicatòries de Dalí que avui es conserven al Museu Abelló. Per aquest motiu, la Fundació és en l'actualitat un centre de referència del Dalí escriptor. A més, aquesta relació va provocar també que el pintor de Mollet participés en molts dels actes excèntrics que duia a terme Dalí, com per exemple el show que aquest va organitzar a l'Hotel Ritz amb un cavall blanc dissecat que li havia regalat Abelló. Aquesta amistat i admiració va fer que el molletà dediqués a Dalí una de les sales de la casa del pintor, on es troba una selecció d'elements del fons Dalí, alguns dels quals aconseguits directament del pintor surrealista i d'altres a través de la seva germana o antiquaris. Totes aquestes peces de la sala estan coronades per un gran fresc al sostre dedicat a la memòria del pintor empordanès que Abelló va realitzar l'any 1989 en morir Dalí. Aquesta manera de recopilar obres de Salvador Dalí té molts paral·lelismes amb la forma en què Abelló va aconseguir reunir un dels fons artístics més importants del grup avantguardista Dau al Set. Malgrat que Abelló no en compartia la transcendència del seu treball artístic, la col·lecció que es conserva al Museu Abelló és un exemple paradigmàtic d'aquest moviment. En total, el fons disposa de més de 70 obres dels grans mestres de Dau al Set i del seu entorn, que formen part tant de la col·lecció d'art com del centre de documentació i que són, per tant, una de les millors eines per descobrir el primer gran moviment revolucionari català artístic després de la Guerra Civil. Abelló va tenir una afinitat molt gran vers les persones del grup i per aquesta raó va recollir tot el que estigués al seu abast procedent de les activitats plàstiques o poètiques dels membres del col·lectiu. A banda d'això, va tenir una relació personal molt important amb Joan Brossa, qui va passar per la casa del pintor i participar en diferents actes. Fins i tot va arribar a estrenar-hi l'obra de teatre Aquí al bosc. Abelló també va conèixer Miró, Sucre, Tàpies, Brutat, Pruna i Rebull, així com el gran mestre Picasso. Durant els anys que el molletà va passar a Londres, va conèixer també Kokoschka i Henry Moore i va establir amistat amb un jove artista que posteriorment es va fer molt famós, Francis Bacon.